Soc Nani Valero i us vull donar la benvinguda en nom de la Crida per Sabadell, doncs aquí, a la ciutat de Sabadell. Benvingudes a una ciutat rebel. Benvingudes, candidatures populars a Sabadell. Benvingudes a aquest municipi valent. I gràcies per estar avui aquí en un dia tan genial, de llum, de sol. Totes sabeu que Sabadell ha estat sempre una ciutat revolucionària i treballadora. I ho ha estat gràcies a la seva gent. Aquest bagatge històric, si li sumem l'empenta i la rauxa d'uns moviments socials i populars, som imparables. També li sumem anys de participació política al carrer i dins l'espai de la institució municipal, ja sigui governant a l'oposició. De tot s'aprèn. També del desgast i l'esforç que significa formar part d'unes estructures que res tenen a veure amb la nostra manera de prioritzar, de generar i transformar. En tots aquests espais, si nosaltres hi som, podem incorporar una mirada que va més enllà de l'engranatge burocràtic. Nosaltres posem la llavor de l'anticapitalisme, del feminisme, de l'ecologisme, de la participació real i, en definitiva, d'un municipalisme on les persones siguin el centre de les nostres polítiques públiques. Avui fem una passa més, totes juntes, cap a un municipalisme combatiu que posa les bases de la transformació social per canviar-ho tot. Perquè fem un camí cap a unes ciutats on sigui una realitat viure una vida digna. Per això, per l'experiència acumulada i sobretot perquè ens atrevim, perquè sabem què volem i cap a on anem, hem de reprendre el fil vermell de la història que surt del capdell de les vagues dels anys 70, de les grans dones lluitadores, de la memòria de l'exili i de l'aportació, de la lluita contra la repressió, contra la corrupció i contra el feixisme. Que aquesta força col·lectiva i des dels barris i pobles sigui l'agulla per teixir a cada racó, seguint el fil de la lluita de classe per transformar la ciutat i el país. Perquè som municipis valents. Visca la unitat popular! I ara us dono pas a la Natàlia i al Carles, diputats de la CUP. Moltes gràcies! Ara sí? Doncs bon dia i moltes gràcies, Nani i Matías. El Matías em penso que no hi és, però que ens senti ben fort, una abraçada ben forta i un gran agraïment pel Matías i per la Nani. Moltes gràcies per la gran feina que heu fet i que de ben segur continuarem fent a Sabadell. Encarem aquestes eleccions amb més candidatures que mai, 208. 208 candidatures. 208 bastions de resistència i lluita que dibuixen ja des d'ara el mapa del municipalisme de ruptura. 208 projectes municipalistes disposats a treballar per la justícia social i per la independència. 208 candidatures per construir municipis feministes, ecologistes, antiracistes i socialistes. I ara és més imprescindible que mai que les candidatures d'Unitat Popular tenyeixin el mapa de municipis valents, que posin els ajuntaments al servei de centenars de processos de transformació social, que viuen i creixen a cada plaça, a cada barri i a cada carrer. I volem desbordar els salons de plens, sí, volem desbordar els salons de plens i que se senti amb força la veu dels moviments socials, que s'hi senti amb molta força
la veu d'aquelles que defensen el territori, de les associacions culturals, del moviment veïnal i sindical, i d'aquelles que s'organitzen a casals i ateneus. Per això cal que els ajuntaments es posin ja des d'ara mateix al servei del poble organitzat, del poble que s'autoorganitza i s'enxarxa per lluitar, des de la responsabilitat col·lectiva, per fer dels nostres pobles, viles i ciutats espais en els que puguem gaudir de vides dignes i que valguin ser viscudes. La gent vol ser protagonista, volem ser protagonistes. La gent vol saber què està passant i que la seva veu sigui tinguda en compte. Cal més debat, més reflexió i calen més espais de decisió col·lectiva, de decisió popular. I per això necessitem municipis que fomentin l'assemblearisme com a forma de presa de decisió, com a forma d'autoorganització popular de baix a dalt, des de la base. Municipis que retornin la capacitat de decidir el poble per sobre de límits i d'imposicions. I volem municipis valents, municipis que retornin la sobirania al poble, que siguin instruments populars d'autoorganització i d'autodeterminació, que mantinguin viva i oberta, insurgent i combativa, la insurrecció democràtica i desobedient que el poble va protagonitzar l'1 d'octubre i que ara l'Estat i les institucions autonòmiques volen tancar per dalt des de la involució o des del reformisme del règim. L'Estat ha segrestat la sobirania de les institucions catalanes i els partits autonomistes no han volgut exercir-la. Han preferit conservar el seu poder autonòmic i fer partidisme repartint-se cadires. Avui estem potser més a prop d'una recomposició del règim del 78 amb la connivència dels partits sobiranistes que no pas d'exercir l'autodeterminació com el poble es va guanyar l'1 d'octubre. I nosaltres diem no! Nosaltres diem no, no permetrem que tanquin per dalt el que el poble ha obert per baix amb la seva lluita, el seu esforç i el seu sacrifici. Des dels municipis construirem espais de llibertat i d'insurgència amb els que construirem i guanyarem les sobiranies, totes les sobiranies, les llibertats, la sobirania que l'Estat i l'autonomia ens volen robar. Gent, molta força, molta confiança, que el futur és nostre. I guanyarem. Principis valents i visca la terra. Gràcies, Carles. Com deia ara en Carles, des de la CUP, des de l'Unitat Popular, volem alcaldes i alcaldesses compromeses amb una vida digna i amb l'exercici del dret a l'autodeterminació, i disposades de forma insubornable i fins a les últimes conseqüències per a defensar els nostres drets, amb desobediència civil i institucional si és necessari. I permeteu-me que avui recordi a la nostra estimada Anna Gabriel, que ens deia que la volem a casa, i tant! L'Anna ens deia que la situació que vivim no és una fatalitat. La conquesta de drets sempre comporta costos i les nostres alcaldesses, les nostres regidores estan al servei de la gent, costi el que costi. Sabeu bé que a la CUP no estem satisfetes amb el govern d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya, amb el govern de Quim Torra i de Pere Aragonès. Un govern sense objectius, sense projecte de país, i que no només ha abandonat qualsevol ambició republicana i s'ha lliurat a batalles de pur simbolisme per amagar la manca de projecte, sinó, que és el més important, ha renunciat a governar per la gent d'aquest país, per les classes populars, pel 23% de la ciutadania que viu al llindar de la pobresa, per la majoria,
per la gent que tot i treballar no arriba a final de mes, per les castigades per aquest sistema depredador. I davant d'aquesta situació de permanent precarietat, d'extrema excepcionalitat, amb un estat que ens empresona i que ens reprimeix, caldria, com és obvi, esperar alguna cosa més d'aquest govern. D'aquest govern esperàvem, doncs, això, una mica més d'ambició, compromís, compromís amb les demandes i voluntats populars expressades en múltiples formes a través de les vagues de treballadores del sector públic, del personal sanitari de l'atenció primària, dels bombers, de les dones, de les persones migrades, dels llogaters i les llogateres, de les estudiants, de les antifeixistes, de les ecologistes, de les persones LGTB. I no, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya no tenen cap intenció de donar resposta a aquestes demandes. Ho hem vist des del Parlament i ho hem vist amb certa frustració, però la realitat és aquesta. Hem vist tot el contrari. Hem vist com la força repressiva del seu govern a través dels Mossos d'Esquadra coarta drets fonamentals al mateix i pur estil dels cossos policials de l'Estat. I fins i tot aquest govern efectiu, encara avui és acusació particular de la causa oberta contra les estudiants de l'UDG, de les antifeixistes de Vilafranca, de les companyes feministes de 8.000 motius de Sant Cugat, de les encausades del 30 de gener, sí, el 30 de gener, el dia que Esquerra Republicana va decidir que no volia investir el seu candidat. Les vaguistes del 29M i del 14N o les companyes de Gran de Can Vies. En totes aquestes causes, aquest govern n'és acusació particular i això també ens genera molta frustració i ens indigna. Però com deia en Carles, el que sí que ha sabut fer bé aquest govern ha estat de forma magistral repartir-se sous, càrrecs a fundacions, conselleries, secretaries, més de 500 càrrecs que cobren una mitjana de 70.000 euros a l'any. I això sí que ho han sabut fer molt bé, s'han repartit de forma molt equilibrada tots aquests càrrecs i tot el pastís. I nosaltres els hi diem que no podem aspirar a trencar amb el règim del 78 si no trenquen abans amb les velles formes de fer política que amb dos partits han après molt bé de la vella convergència. Continuisme liberal, cosmètica, progre, molta retòrica i simbolisme. Una mena de decorat de cartó pedra que han vestit amb certa absurditat a vegades. I nosaltres pensem que la ruptura passa per treure aquests decorats. Volen ser la nova èlit política del país i en aquest combat partidista practiquen la colonització de les institucions, fent allò que ja coneixem d'antic, de confondre el partit amb el país. I nosaltres els diem que no ho permetrem. I al president Quim Torra li diem que la fragilitat del seu govern és pública i notòria, que no estan a l'alçada de les circumstàncies, que aquest govern efectiu ha perdut tota la credibilitat i que això és un greu problema de país. Si no creuen que el govern de Catalunya, que el Parlament de Catalunya sigui un instrument útil per lluitar pels drets socials, nacionals i contra la repressió de l'Estat espanyol, si creuen que es pot mercadejar amb la llibertat, facin un últim servei públic, que per això estem totes aquí. Parlin clar i deixin-se de retòrica i reconeguin que no saben on van. I el senyor Pere Aragonès i Esquerra Republicana els hi diem: sigueu el que vau ser i expulseu el gent convergent de la vostra pràctica política i retorneu als orígens. Que certament pot semblar desolador, nosaltres creiem que és més important que mai que les candidatures d'Unitat Popular entreu amb tota la força possible als ajuntaments i que estiguem a l'alçada de les circumstàncies i del que demana el país amb tota la generositat, la perseverança i la sinceritat que ens caracteritza. A vegades, quan anem per als actes amb en Carles, amb Vidal, la Maria o la resta de companys de l'estructura nacional, la gent ens diu, ens acostuma a dir, segur que us ho diuen també: CUP, apreteu, foteu-li canya, foteu canya. I a mi em surt de dir, doncs voteu a la CUP i feu-la forta, també a les institucions. Atreviu-vos a votar a la CUP, estem fartes de ser la segona millor
Atreviu-vos perquè ningú quedi enrere. Atreviu-vos perquè som la pedra a la sabata dels corruptes. I atreviu-vos perquè és el primer pas per alliberar-nos. Ara sí, acabo. Companyes, moltes gràcies per prendre partit, per ser-hi, perquè malgrat tot la lluita continua, i per ser-hi amb el major dels entusiasmes. Moltes gràcies. Vosaltres, nosaltres, amb el cap ben alt, per aquest projecte, que és l'unitat popular, que ens ho mereixem tot i ens mereixem entrar amb tota la força a les institucions. Visca la CUP, visca la Unitat Popular i visca la Terra! I ara us deixem amb l'alcalde de Sabadell, amb en Matías. Moltes gràcies! Disculpeu, primer de tot, disculpeu, estàvem acabant un debat del primer debat del diari Sabadell que hem fet ara fa una estona, no he pogut estar aquí, la Nani segur que us ha donat una molt bona benvinguda, però a mi em feia il·lusió, abans de tornar a marxar, que caso la meva germana d'aquí mitja hora. I per tant, avui no podia escapar. Primer, moltes gràcies per ser aquí. Aquesta plaça avui fa molt de goig que estiguem aquí, gent d'arreu del país, de cada racó del país on volem governar, a cada racó del país, que estigueu totes aquí, et fa molta il·lusió. Esperem que Sabadell hagi sigut també un exemple per molta i molta gent. Hem fet molt bona feina en aquesta ciutat, hem governat compartint, com ens agrada, hem governat des del carrer, fent molta i molta crítica, com ens agrada a nosaltres, aprenent. I que tot aquest aprenentatge, el que també ens heu donat moltes de les que esteu aquí des dels vostres municipis, que ens heu ajudat moltíssim i que nosaltres hem volgut també ajudar-vos moltíssim, que això ens doni molta força a les properes eleccions, perquè som capaços i capaces de governar a cada racó del país i ho hem d'explicar, i des del Parlament ho han fet, no? Han explicat com ens agrada a nosaltres estar a les institucions, a l'oposició, quan cal per dignitat, ajudant el govern quan cal per dignitat i estant al govern perquè tenim capacitat d'estar al govern a cada racó del país. Per tant, moltes i moltes gràcies a tots i totes. Sabem que ho podem fer. Sabem que som les millors per fer-ho, pel país, per dignitat, per recuperar l'espai públic perquè sigui de totes, per recuperar les institucions, per municipalitzar, que és la millor forma de donar servei públic, també per fer front a l'ultradreta, per convèncer-nos, per treballar comunitàriament, som les millors, les més preparades, som les que hem d'estar al capdavant d'aquest municipalisme, que és el nostre espai de base en el que ens sentim més confortables, però des dels municipis, el país i els països catalans. Enhorabona, molt bona campanya! Moltes gràcies, Carles, Natàlia, Matías, per tanta dignitat, per demostrar que és possible i, sobretot, per atrevir-vos. Som la Su de Capellades i l'Àngel de Cornellà i volíem dir... Atrevir-se, deia, és fer un pas endavant per construir municipis per totes les persones. Municipis on puguem viure de forma digna. Per això, davant d'un règim del 78 neoliberal, colonial i cis-heteropatriarcal, fem un pas endavant, ens atrevim per uns municipis lliures de racisme, masclisme i LGBTI-fòbia. Ens atrevim perquè som les que ens posicionem d'una manera molt clara contra les expressions més violentes del masclisme, del feixisme, de l'ultradreta. Però també denunciem el masclisme i el racisme institucionals, que significa deixar fora de les properes eleccions el 15% de les nostres veïnes,
privatitzar serveis, aplicar reformes laborals o obeir les suspensions del Tribunal Constitucional Espanyol com la de la Llei d'Igualtat. Parlava del 15% de les nostres veïnes excloses i hem de parlar també d'un bon grapat de candidatures de la CUP Alternativa Municipalista que el proper 26 de maig no podran concórrer amb totes les seves candidates a les eleccions. Parlem de Collsuspina, de Farners, de Girona, de Manresa, de Barcelona, de Lleida o de Deltebre, on companyes han estat excloses per la Junta Electoral pel seu origen o nacionalitat. I davant d'aquest racisme institucional, diem d'una manera molt clara, garantim l'empadronament per tothom, exigim res més que l'exigència com a requisit per accedir a l'educació, al vot, al treball, a l'habitatge, a la sanitat o a la funció pública, perquè totes les persones, totes les nostres veïnes són dignes i poden viure amb dignitat i participar plenament d'aquesta societat. Parlem també d'atrevir-nos davant d'una llei estrangeria i d'un conjunt de lleis classistes i racistes i on les persones refugiades han de ser benvingudes. Som també les que creiem en el ple alliberament sexual, afectiu i de gènere, perquè ningú ens digui com hem de ser, com ens hem de vestir, com hem d'estimar, com ens hem de comportar. Perquè volem un país on no ens assassinin, barris on no ens apallissin, escoles on no ens assetgin, feines on no ens facin fora. Volem tenir tots els ajuntaments de tots els nostres colors. Per això som les que estem contra l'LGBTI-fòbia en totes les seves expressions i també contra un capitalisme rosa que ens concep com un mer nínxol de mercat, sobre el qual imposar pautes estètiques de consum i de comportament i que blanqueja el racisme, el masclisme, el neoliberalisme o genocidis com el que pateix el poble palestí. Ens atrevim perquè no volem municipis que vagin de la maneta dels empresaris que ens exploten i perquè no volem un barri, sinó que volem el món sencer. I tenim propostes molt clares, protocols contra les violències LGBTI-fòbiques, plans d'ocupació pel col·lectiu i especialment per a les persones trans, combatre el sexili perquè vulguem viure tal com som arreu del territori, construcció d'alternatives d'oci i de socialització, aplicació d'una vegada de la llei contra l'LGBTI-fòbia que el govern de Junts pel Cat i Esquerra no vol aplicar. Posar en valor l'educació en la diversitat o sancionar la publicitat còmplice de l'odi i la discriminació. Atrevir-se és fer un pas endavant per dir que som i existim. No deixar-nos invisibilitzar i instrumentalitzar. Atrevir-se a recuperar l'esperit de Stonewall 50 anys després de la revolta i que cada dia sigui 28 de juny als nostres municipis. Atrevir-se és apostar per un municipalisme feminista, antiracista i LGBTI. Visca l'unitat popular i visca la terra. En primer lloc, a mi m'agradaria esmentar i donar l'enhorabona a les companyes de Berga, que gràcies a la seva acció de govern han fet un pas de gegant. I m'atreviria a dir que molt difícil per aconseguir una gestió pública i de qualitat de l'hospital de la seva ciutat. Això és el que passa quan governa la CUP, que s'avança cap a la recuperació i cap al control de la gestió pública dels serveis. El nostre país, com bé ens comentava la Natàlia, travessa una situació crònica d'emergència social. Aquesta situació és fruit d'una crisi provocada pels gestors del gran capital, d'unes retallades gestionades pels polítics del règim que han portat a les classes populars a la precarietat i a la pobresa de sectors molt importants de la societat. Aquestes polítiques d'austeritat i retallades imposades pels rics, gestionades des de Brussel·les i assumides sense cap mena de vergonya ni dubte pels partits de sempre, han tingut un impacte directe en els quatre pilars bàsics del benestar: la salut, l'educació, els serveis socials i la dependència. Avui ens diran que la crisi ja s'ha acabat. Ens ensenyaran les dades de la macroeconomia i voldran que pensem que això ja està solucionat.
Però la realitat és que les dades de la macroeconomia a nosaltres, a les classes treballadores, ens passen molt per sobre. I les dades de l'atur? Doncs aquestes dades mostren una cosa molt greu i una cosa que no passava abans i que s'està generalitzant. I és que avui ja no cal estar a l'atur per ser pobre. Avui el 15% dels treballadors i treballadores estem sota el llindar de la pobresa. Avui tenir una feina ja no és garantia d'una vida digna. I això, aquesta situació d'emergència social, aquesta desigualtat, es nota el dia a dia dels nostres municipis i els nostres barris. Es nota, en definitiva, a la vida. És per això que som aquí, perquè és urgent revertir la individualització, l'estigmatització i la culpabilització cada cop més intenses de les problemàtiques socials de les persones en situació d'exclusió. Els municipis on hem governat la CUP i on governarà la CUP garantim unes polítiques socials que es basen en un model d'inclusió, que tinguin com una perspectiva la transformació i la lluita contra aquestes desigualtats. Però què vol dir inclusió? El que sabem és el que no vol dir, és no assistir. Inclusió vol dir formar-hi part, vol dir prendre partit, vol dir apoderar i fer partícips a les persones de les decisions polítiques que les afecten. Inclusió vol dir que les persones que més pateixen les desigualtats siguin les protagonistes i puguin decidir quines han de ser les mesures que prenguem dins de les institucions per pal·liar-les. A nosaltres ens podran dir que, esclar, hi ha partits denominats Esquerra que pugen les partides del pressupost en matèria d'acció social. Sí, potser això és cert, però nosaltres sabem, i ho sabem perquè en alguns municipis ens ha tocat treballar amb ells, sabem que es limiten a això, a ficar uns euros de més i fomentar polítiques assistencialistes que moltes vegades agreugen i cronifiquen el problema. La gran diferència és que nosaltres, els municipis de la CUP, posem el prisma a la transformació, en la lluita contra les desigualtats i analitzem i anem a l'arrel del problema. Parlàvem abans de situació d'emergència social. I a qui afecta aquesta situació? Doncs als sectors més vulnerables. I què fem nosaltres? Doncs nosaltres, els municipis, treballem i posem els recursos per l'apoderament d'aquests sectors. Municipalitzem serveis, recuperem la gestió pública, creem consells de dones, consells d'infants, consells de joves, de gent gran. En definitiva, creem espais que controlin el que fem a dins de la institució. Nosaltres som la garantia de que, a més de portar-hi més recursos econòmics, treballem incansablement per generar cohesió, comunitat, cooperació i suport mutu per avançar cap a l'apoderament i cap a l'obtenció d'una vida més digna que, com deien, mereixi ser viscuda. Nosaltres sempre parlem de posar la vida al centre de la política, perquè la vida és gaudir-la i no pas patir-la. Perquè el deure d'una societat digna és poder oferir vides dignes. Perquè volem viles i barris que cooperin, no pas que competeixin. Volem comunitats cohesionades, de persones participatives, no de persones aïllades. En definitiva, volem sumar voluntats col·lectives i treball comunitari per acabar amb la grisor i la tristor de la precarietat capitalista i omplir els carrers novament de vida, d'aquesta vida que mereixi ser viscuda. Endavant amb els municipis valents. I ara sí, donem pas a tres companyes, l'Èrica de la CUP d'Alcanar, la Maria de la CUP de Manlleu i el Josep de la CUP de Baix Fosca. La veritat és que fa molt de goig veure esta plaça tan plena i també impressiona una mica. Si veieu que crido molt, m'ho dieu, perquè jo sóc d'una terra de molt de vent i allí criden molt, així que si veieu que me passo, m'ho dieu. Bé. Primer que res, vull agrair la faena invisible que fan cada dia centenars de formiguetes per donar vida al projecte municipalista de la CUP.
perquè sí, perquè el millor que té aquesta organització és la seva gent. Gràcies. Gràcies a totes les que treballeu cada dia per fer-lo possible. Gràcies. Bueno, a mi em toca parlar de la cura del territori i de la lluita en defensa de l'Ebre. I tot això en 2 minuts, així que anem a veure què puc fer. Ara ja fa 18 anys, la gent de l'Ebre ens vam organitzar per fer escoltar la veu d'un territori silenciat i ben castigat. Els carrers i les parets dels nostres pobles, barris i viles, i de més enllà, van ser escenari de mobilitzacions i lluita antitransvasament. Lo riu és vida! Va ser espurna de creació de xarxa i d'unitat del territori, deixant enrere anys de vergonya per ser d'allà baix. Cap moviment social es genera de forma espontània. Per tant, no podem oblidar l'herència que ens han deixat les lluites antinuclears dels anys 70, 80 i 90. Durant aquests últims 18 anys hem mantingut aquest posicionament actiu vers el territori, amb les lluites contra el magatzem del gas Castor, contra el cementeri nuclear d'Ascó, contra la massificació eòlica a la Terra Alta, contra el Cros i la contaminació del pantà de Flix, i més recentment contra l'espoli d'oliveres mil·lenàries i contra el projecte del macroabocador de la Ribera d'Ebre. Ja veieu, una lluita llarga per un territori de menys de 4.000 metres quadrats, que correspon a una mica més del 10% de Catalunya. Aquestes lluites s'han convertit en oposició frontal a aquelles propostes polítiques de tots els colors, d'aquí i d'allà, que l'únic interès que tenen i han tingut ha estat trinxar el territori, expoliar-lo, fent política territorial a pedaços, a partir de polítiques que afavoreixen processos especulatius i només beneficien a uns quants, a una minoria. Les del sud ens necessitem organitzades per ser i continuar. La plataforma en defensa de l'Ebre, la plataforma ciutadana en defensa de les terres del Sénia, Salvem lo Montsià, la plataforma de la Terra Alta, la plataforma Ribera Digna i totes aquelles que també reivindiquen unes terres de l'Ebre dignes. Ens volen enterrar i no saben que som llavor. Visca la terra! Gràcies, Erika. Jo des de Manlleu, no és una terra de vent, és una terra de boira, però malgrat tot tenim les idees molt clares i, per exemple, em toca avui parlar d'habitatge, en el que també ens atrevim i, a més, és urgent. L'habitatge és un dret, una necessitat fonamental i, com a tal, n'hem de garantir el seu accés a totes. La situació d'emergència habitacional continua, agreujada ara amb els preus del lloguer, a causa del turisme i l'acaparament d'habitatge per part de fons voltors i empreses especuladores. 61 desnonaments diaris i gairebé 450.000 pisos buits són algunes dades de les nefastes polítiques d'habitatge dels últims anys. Els ajuntaments, malgrat les competències que podem considerar reduïdes en això, disposen d'eines per garantir el dret a l'habitatge digne per a totes les veïnes i ens atrevirem, com ja ens estem atrevint, a posar-les en marxa. Per això les propostes municipalistes de la CUP posen el focus en aturar els desnonaments i en ampliar el parc d'habitatge públic. Els ajuntaments han d'oferir un suport integral per aturar els desnonaments, garantir el reallotjament i l'accés als subministraments bàsics a totes les persones. L'aplicació de la llei 24/2015, que és nascuda de la iniciativa popular, és urgent per frenar aquesta emergència i per mobilitzar l'habitatge que està buit en mans de grans tenidors. Habitatge que no compleix la seva funció social. Les propostes, doncs, per ampliar aquest parc públic passen per fomentar la cessió als ajuntaments, tant dels habitatges en mans de petits com de grans tenidors, sancionar l'ús anòmal dels habitatges buits, impulsar la rehabilitació i promoure i adquirir nous habitatges protegits en lloguer. Les borses de lloguer són clau perquè el municipi disposi d'un fons d'habitatge social que permeti frenar tant l'alça dels preus com l'emergència. També en el context creat per les polítiques d'habitatge especulatives i excloents,
l'ocupació és legítima i buscarem fórmules de mediació i regularització d'aquestes ocupacions, facilitant l'empadronament i l'accés als subministraments bàsics. Dotarem també d'eines fiscals per incentivar l'ús social de l'habitatge i sancionar d'una vegada per totes l'ús anòmal i especulatiu. I també farem incidència perquè la recaptació d'impostos relacionats amb l'habitatge siguin transferits als ajuntaments, que és on toca atendre les persones. Més enllà del municipi, però també ens atrevirem a sumar municipalisme i mobilització social per exigir la regulació dels preus del lloguer, una llei d'arrendaments que protegeixi la llogatera i unes polítiques d'habitatge basades en la garantia de drets i no pas en l'especulació. Perquè volem uns municipis lliures de desnonaments i on es pugui viure amb dignitat. Sí? Se'm sent? Nosaltres venim de la Vall Fosca, de per allà damunt, una vall del Pirineu, no sé si la coneixeu. Paradoxes del destí i de la vida, la Vall Fosca és la vall amb més llum de tota Catalunya. Llavors, ja tenim una connexió especial amb el Vallès, baixem al Vallès, a parlar de sobiranies, però baixem al Vallès com vam baixar la llum a principis de segle amb la primera central hidroelèctrica de l'Estat, la central de Cabdella, que va, durant els anys 20, subministrava el 50% de l'energia que es consumia al Vallès. En 20 anys es van fer 4 centrals hidroelèctriques al nostre municipi, des d'on es va secundar la primera vaga general, a 1913, i va ser un bastió de la vaga de la Canadenca al 1919, amb l'ocupació de 300 guàrdies civils per intentar garantir el subministrament elèctric del país, i no se'n van sortir i es va aconseguir la jornada de les 8 hores, com podreu recordar. Als anys 80, Texsa va construir al nostre municipi la central hidroelèctrica més gran de l'Estat, la central reversible d'Estangento-Sallente. Tenim dues mats, dues línies de molt alta tensió, 25 preses, no sé quantes canoes forçades i 5 centrals hidroelèctriques. La contrapartida per a un municipi tan petit, amb volum de gent però tan gran i amb tantes infraestructures, és la llum una mica més barata, però només per a uns quants. Han transformat els drets en privilegis. Aquesta contrapartida es basa en un conveni públic que defensa els drets dels veïns i el qual Endesa des de fa més de 10 anys està intentant erosionar. I els veïns i veïnes de la Vall Fosca portem 10 anys mantenint un pol judicial, polític i veïnal amb aquesta gran empresa que no ens vol donar ni les molles del seu gran pastís multimilionari mentre explota els nostres recursos i les nostres muntanyes. Llavors, venim a parlar de drets i de sobiranies sapiguent que els drets i recursos bàsics no poden estar mercantilitzats. L'energia en aquest país està controlada per un oligopoli econòmic i financer de capital internacional que controla l'Estat, controla els mitjans de comunicació i pretén controlar les nostres vides. No ho permetrem. Recuperarem el control dels recursos públics i la governança ciutadana, i també ho podem fer des dels municipis, perquè això és sobirania. Els rius pirinencs produeixen avui en dia el 20% de l'energia del nostre país amb concessions hidroelèctriques per 75 anys. Després d'aquests 75 anys, tota la normativa i jurisprudència diu que han de retornar a control públic. Sobirania és defensar els drets col·lectius, és desafiar el poder establert i és desafiar les multinacionals de l'IBEX 35. No permetrem que una empresa, per molta Endesa que es digui, controli els nostres municipis i controli les nostres vides i els nostres recursos. Sabem que ens enfrontem a un gegant. L'imaginari col·lectiu, la mitologia antiga, diu que gent petita, pobles petits, poden vèncer els gegants. Fins i tot ho diuen els capellans, tota la vida ho han dit, que per vèncer a Goliat se li ha de fotre una pedra al cap. Doncs llavors sabem quin és el camí. Això, si ho traduïm al llenguatge d'avui en dia, si ho traduïm al municipalisme, què vol dir? Vol dir accions audaces, accions atrevides, que vagin directes i facin trontollar l'essència del poder d'aquestes empreses.
I aquesta essència al nostre municipi i a tot el Pirineu i aquestes 20 centrals que hi ha caducades, amb les concessions caducades arreu del país, l'essència del seu poder és l'aigua i el control de l'aigua. Per això hem presentat una sol·licitud d'extinció i reversió de les concessions hidroelèctriques d'aquestes centrals i hem denunciat a Endesa, a altres elèctriques, a l'Agència Catalana de l'Aigua i a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre perquè restitueixin a les arques públiques tots aquests diners que aquestes empreses han estat gastant durant moltíssims anys. Endesa ha subestimat a la gent de la Vall Fosca, ha subestimat a la gent valenta i humil que defensa la terra i treballa al territori. No permetrem que controlin les nostres vides i els nostres recursos. Ens deuen considerar una pedra insignificant al seu camí, però som una pedra que ens han ficat a dins de la seva sabata. I sabeu que una pedra dins de la sabata et pot fer anar coix i et pot arribar a fer caure. La Vall Fosca fa 100 anys va portar la llum a tota Catalunya a pic i pala. Nosaltres picarem la pedra que faci falta perquè els recursos públics estiguin en mans públiques i en governança ciutadana. Moltes gràcies. Ens deixarem, amb la Sandra Liola de la CUP de Bellpuig, amb el Manel Domènech de la Crida per Palma i amb la Mariona Pasqual de la CUP de Sant Celoni. Sincerament, a mi quan em van dir hauries de parlar d'unitat popular, jo que vinc d'un poble convergent des de fa més de 25 anys, vaig pensar, no saben què estan demanant. Però bueno, vaig pensar. Intentaré explicar-ho una mica des de la realitat de la que vinc. Com us he dit, el meu poble fa més de 25 anys, un poble de 5.000 habitants, Bellpuig. El teixit, diguem, associatiu o de base o de mobilització popular com a tal no existeix, no existia. Bàsicament l'associacionisme s'entrava en entitats culturals i esportives. I com us podeu imaginar, allò de sentit crític inexistent. Jo recordo un correllengua l'any 2004, quan no existia evidentment l'assemblea local de la CUP. Algunes de les persones que hi formaven part van proposar de penjar una pancarta que digués independència, que és què ens van dir. Ens van dir que d'això ni parlar-ne, que això no sumava, que això no eixamplava la base, que millor no barregessin política amb cultura i així no s'excloia ningú. Més enllà d'estendre'm ara amb aquesta anècdota, és perquè penso que aquesta realitat, no, que potser a molts municipis sí que no es viu, sí que és una realitat que a molts municipis de Ponent és la que hem viscut sempre. Al final, però, aquesta base cultural i associativa, sí que és veritat, gens polititzada, és la que Bellpuig, i a molts pobles de Ponent, va facilitar que, per exemple, la nit del 30 de setembre del 2017, hi hagués gent defensant els col·legis. Que el dia 1 d'octubre les entitats organitzessin activitats i plantessin cara als guàrdies civils que van vindre a expoliar les urnes. És veritat que el 3 d'octubre moltes d'aquestes entitats i també empreses locals i comerços locals que mai a la seva vida havien fet una vaga tanquessin les persianes. També és veritat que molta d'aquesta gent va anar a desobir i a fer un tall de carretera, una cosa que més de 300 persones del meu poble era, si més no, sorprenent. A més, també ens vam trobar que nosaltres vam viure per primera vegada un atac feixista al municipi, on va vindre doncs, un col·lectiu d'aquest de neteja i en un mural que teníem gegant ens van pintar una bandera espanyola, doncs la gent també es va mobilitzar. Llavors jo tot això, ara, en perspectiva, penso que també és unitat popular. Cadascú, segurament des de la seva conjuntura i amb el seu model de país, hi va ser. I nosaltres doncs, també hi vam participar. Aquella base d'entitats poc polititzada, que jo considerava que no tenia valor, me n'adono que al llarg dels anys el que ha aconseguit és teixir doncs, aquest vincle entre el veïnat i vertebrar un teixit social. A partir d'aquí, quin és el nostre objectiu com a CUP? És ser-hi.
per contribuir que la paraula independència, que ara ja no fa por, sigui entesa també com un model de projecte de transformador dels països catalans, que aquesta ara encara fa una mica de por. A vegades, participar i incidir en espais que no en són propis és dur i és esgotador, però hi hem de ser. Si no, correm el perill que aquesta lluita per l'emancipació nacional no vagi acompanyada de l'eix social. I més en certs municipis on ho seré sincera ara, la nova convergència, d'altra forma entesa amb unes sigles d'Esquerra Republicana de Catalunya, tenim el perill que ens usurpi tots aquests espais. Llavors, des del municipalisme, com a CUP, hem de garantir que la paraula independència estigui lligada amb la paraula anticapitalisme, que estigui lligada amb un territori equilibrat i no patriarcal i ecològicament sostenible. Em vaig emocionar el pal que em caig. Cal que aquestes eleccions, les candidatures de la CUP, siguem, doncs, l'alternativa segura perquè la gent s'atreveixi a votar un projecte de ruptura democràtica, de procés constituent, de desobediència i de construcció nacional dels països catalans. Bon dia! En primer lloc, agrair a les companyes de la CUP del Principat el convit a participar en aquest acte. Crida per Palma és una candidatura municipalista i rupturista que es presenta per primer cop a les eleccions. Fem des d'una perspectiva municipalista d'esquerres, feminista i ecologista, apostant per un municipi que situï les persones en el centre, que promogui una economia propera i solidària i que garanteixi la protecció del territori i del medi ambient. Quins són aquests objectius? Tenir una ciutat vivible que prioritzi els drets i la qualitat de vida dels residents enfront a la turistització que ens condemna a ser un parc temàtic. Tenir una ciutat cohesionada enfortint els llaços comunitaris, prioritzant les necessitats materials bàsiques i lluitant per la justícia social. Fer una ciutat inclusiva i igualitària, respectuosa amb la diversitat funcional de gènere, origen, orientació sexual i edat. Potenciar les formes d'economia social, col·lectiva i cooperativa, la justícia fiscal i prioritzar l'economia local dirigida als residents. Tenir una ciutat respectuosa amb el medi ambient i els animals. Promoure una ciutat activa i saludable. Donar importància a les necessitats de desenvolupament personal, educatives, culturals, creatives. Tenir una ciutat protectora d'allò comú, la llengua, la cultura, la història, el patrimoni. Democratitzar les institucions i fer-les més àgils, participatives i transparents. Aquest procés de ruptura i transformació el farem no tan sols des de Palma, el farem conjuntament, primer amb la resta de municipis de Mallorca
amb els que estem impulsant una xarxa de municipis per un procés constituent que trenqui amb el règim del 79. I ens dugui a l'exercici del dret d'autodeterminació. I ho volem fer conjuntament teixint xarxa amb la resta dels municipis dels països catalans. Donant suport a la República, al Principat, i construint també República a Mallorca. Per la República, visquen els països catalans, visca la terra! Conjuntura que travessa el nostre país, de l'oportunitat que tenim de construir una nova república, que sigui un instrument per transformar les nostres vides i la nostra societat, per fer-la més justa, més lliure i més ecològica. I també som conscients de la responsabilitat a que això ens obliga com a organització política, i ens hi atrevim. Sempre hem apostat i seguim apostant per la unitat popular, que representi les aliances el més àmplies possibles, aliances de treball i de lluita per fer realitat municipis compromesos. Volem ser veu i companyes de viatge de les entitats, dels col·lectius, dels moviments que dia a dia treballen per la justícia social, en defensa del territori, pels drets laborals, polítics, culturals, en defensa de la llengua. Són imprescindibles per construir municipis que posin a les persones al centre, per no contraposar les institucions al carrer. El treball al carrer és imprescindible per aconseguir èxits institucionals i les posicions guanyades a les institucions s'han de posar al servei del treball al carrer. Cal que seguim sumant, amb generositat, amb transparència, que no hi falti ningú. Apostem per recollir l'experiència del passat, dels companys i companyes que ens han precedit. No posem el comptador zero. Seguim sumant, seguim aprenent, seguim construint. Més que mai ens cal la unitat popular perquè apostem per una república i per un canvi radical en les polítiques econòmiques, socials i culturals. Per una república basada en les persones i centrada en els més desafavorits i que desafiï els que defensen interessos privats que massa sovint han especulat amb les nostres vides i amb el nostre territori. Som capaces de presentar projectes de poble i de ciutat oberts, amplis i arrelats al territori, i avui ho estem demostrant. Projectes que van dirigits al conjunt de les classes populars i treballadores, no només a les independentistes. Perquè sabem que el que ampliarà el vot independentista serà que siguem capaces de donar respostes clares, valentes, comprensibles, que responguin als reptes immediats i a llarg plaç que tenim al davant com a societat, des dels municipis i com a país. Respostes que millorin la vida de la gent i que siguin compartides per amplis sectors de la població. Respostes a les aspiracions de màxima justícia social en l'exercici del dret a l'autodeterminació i la construcció d'una nova república. Cal que sapiguem fer a nivell nacional allò que ja estem fent a nivell municipal. Apostem per seguir construint la unitat popular, per seguir construint candidatures d'unitat popular, des de baix, per canviar les coses. I per això ens cal estar al costat de la gent, de les persones que van fer possible l'1 i el 3 d'octubre, perquè mai ningú torni a tancar des de dalt allò que el poble ha obert. Visca la unitat popular i visca Catalunya! I ara us deixem amb les companyes, amb la Núria Freixas de Calella, amb l'Anna Saliente de Barcelona i amb en Guillem Cabra de Sallent. Després dels resultats del 28 d'abril, no podem deixar de parlar de feixisme. Si l'extrema dreta avança, cal plantar-li cara contundentment i de forma desacomplexada. El feixisme se'l combat, mai se'l pot deixar fer excusant-se en que la ignorància és la millor eina d'aturar el seu creixement. Això és fals. El feixisme avança i, de fet, ja ha avançat, però nosaltres hem d'impedir que ho facin un futur. L'extrema dreta s'implanta en aquelles zones on hi ha desigualtat, desconfiança al diferent i por a perdre el poc que un li queda. El feixisme s'aprofita de les debilitats de la societat. Una ànima enfonsada serà propensa a ser segrestada per l'extrema dreta.
Com a militants de l'esquerra independentista, nosaltres no podem defugir de la nostra responsabilitat. Hem de treballar des de baix, hem de sacsejar el sistema des del municipalisme. Estendre, aprofundir i ampliar drets i llibertats per al conjunt de la població és una de les millors garanties per aturar el seu creixement. Hem de posar la vida al centre de totes les nostres accions, a la institució i al carrer. En aquests moments de foscor és quan més ens hem de cuidar. La CUP no deixa mai ningú enrere, mai. L'amor i la vida per sobre de tot. Només així podem derrotar el feixisme, trencar les diferents formes de dominació de la nostra societat. Per això, ara més que mai, drets i llibertat, però sobretot vida. Posem la vida al centre. D'aquí 3 setmanes tenim una oportunitat única per a començar a foragitar el feixisme. Hem de guanyar els ajuntaments del nostre país. Aquest serà el primer pas cap a la nostra victòria. Atrevim-nos. Només així podem realitzar polítiques redistributives que trenquin d'una vegada per tota amb les desigualtats de la nostra societat. Ara bé, centrar la lluita antifeixista només en caràcter econòmic és un error. No podem obviar el nostre caràcter antiracista i feminista. Per tant, des dels municipis hem de crear polítiques que tinguin en compte l'antiracista, antixenòfobes i feministes. Cal feminitzar la política. Com la lluita per la llibertat, la igualtat, la justícia i la no discriminació de les dones, el col·lectiu LGTBI i les migrants. Una vegada més, recuperem el poder popular i posem la vida al centre. Bon dia, a mi m'han demanat que parli sobre lluita feminista i lluita antifeixista i la veritat és que la primera cosa que em ve al cap quan penso en lluita antifeixista i feminista és els referents de dones que han lluitat amb fermesa contra el feixisme i per aturar el feixisme. Em ve al cap aquí Clara Zetkin, per exemple, quan ens deia que el feixisme és una forma que pren l'Estat per combatre els moviments revolucionaris. Em ve al cap Lina Òdena, qui no li va tremolar mai la mà en la lluita contra el feixisme. I amb el cap també Rosa Parks i la seva desobediència a les lleis racistes, a les lleis injustes. I em venen al cap també milers de dones anònimes, però avui m'agradaria també recordar Neus Català, per dir-li que sí, que ens atrevim, que li prenem el relleu, que seguirem fins que guanyem. L'amenaça hi és, segurament no és una amenaça nova perquè al final forma part de les velles estructures de poder que encara persisteixen. Però és clar que el feixisme viu de la intimidació i que avui es dirigeix contra nosaltres com a dones, com a classe treballadora i com a nació oprimida. I també com a dones conscienciades, com a dones organitzades i com a dones convençudes que cal acabar amb el règim. Aquesta consciència també és l'impuls per seguir lluitant, per seguir creant comitès antifeixistes de dones a cadascun dels punts del territori i per seguir construint la unitat popular. Perquè la victòria no és que no guanyin unes eleccions, ni la victòria és tornar a emmascarar el feixisme sota la catifa. La victòria és la construcció de la sobirania popular. Sobirania, tot i la repressió, i parlant de repressió no vull deixar de recordar avui també d'enviar des d'aquí tot el suport a les companyes encausades en el cas Controlades, també a les companyes de la pública en judici i també a les companyes encausades per l'última vaga del 8 de març. Farem una manifestació a Barcelona, a Horta, justament per seguir teixint solidaritat antirepressiva i per seguir lluitant contra aquesta repressió. Abans d'acabar, simplement dues coses, dues vies en la lluita contra el feixisme, que són complementàries i que són paral·leles. Una, la confrontació sense complexes, contra el feixisme i contra tota força política que pretengui blanquejar el feixisme. Perquè enfront a su o por ellos, nosaltres els diem que no passaran. I acabo, també, seguir lluitant per la unitat popular, seguir lluitant per la societat volguda, per la sobirania plena, per la consecució de la independència dels països catalans, el socialisme i el feminisme. Visca la terra! Yeah!
Jo vinc de Sallent, vinc del primer poble que va tenir un carrer amb el nom de Guillem Agulló. Vinc del poble de l'Agustí Rueda, assassinat al març de 1978 a la presó de Carabanchel per policies feixistes ja en aquella mal anomenada transició. Vinc del poble de les vagues de la mina de Potassa i les tancades de centenars de metres sota terra. Vinc del poble on es va proclamar el comunisme llibertari l'any 1932. Vinc d'una terra de maquis i de resistents antifranquistes. Vinc de Sallent, un poble antifeixista, amb un ajuntament que malauradament ha sigut incapaç de declarar-se'n oficialment. No ens cal, és cert que no ens cal que cap ajuntament ens digui en una declaració formal que a Sallent i a qualsevol poble dels països catalans el feixisme no hi té lloc, perquè som al carrer fent de mur de contenció. I és veritat que hauríem de ser moltes més, perquè l'extrema dreta no la combatrem només anant a votar un diumenge al matí o a la tarda. L'antifeixisme, ara més que mai, ha de ser línia roja, perquè l'antifeixisme avui és la condició, és la possibilitat de la democràcia i, per tant, del municipalisme. Sense antifeixisme no hi ha política municipalista que valgui la pena, perquè és i serà una política no només esbiaixada, sinó que anirà en contra de la gent. Avui a Sabadell avisem, recordem i ens atrevim. Avisem que a nosaltres no ens tremolarà el pols a l'hora d'aturar a qualsevol personatge o espai polític que empari el feixisme. Ni complicitat, ni suport encobert, ni un respir polític al feixisme dins les institucions, ni un bri d'aire d'institucionalitat per qui vulnera els drets humans més bàsics. A Sabadell també recordem que ja ho hem fet altres vegades, fent memòria amb el senyor Josep Anglada. Qui se'n recorda de la Plataforma per Catalunya? Ja els vam enfonsar i ara no permetrem que ens colin cap altre artefacte amb un altre nom. El feixisme es disfressi del que es disfressi. Es digui Vox, es digui Ciutadans, es digui PP, ens trobarà de cara i plantant-li cara. I a Sabadell també ens atrevim. Ens atrevim a no deslligar antifeixisme i municipalisme, perquè per nosaltres municipalisme és no perseguir la llibertat d'expressió. És aturar qualsevol intent del feixisme de prendre els carrers en la forma que sigui. És que els ajuntaments es comprometin a no permetre cap acte xenòfob, cap acte racista. Aïllar l'extrema dreta, no permetre la celebració de cap acte on es faci apologia del racisme, de la xenofòbia, del genocidi o de la discriminació. I en aquest context és més important que mai estendre, aprofundir i ampliar drets per tota la població. És la millor garantia per fer front a l'extrema dreta. La igualtat de drets és imprescindible per acabar amb les polítiques europees migratòries, estatals i també catalanes, basades en la persecució, en la identificació, en la privació de llibertat i en la deportació de les veïnes migrades que viuen als nostres pobles i ciutats. Avui, l'antiracisme polític és imprescindible per posar la vida al centre. I això passa, i ho hem de fer així, amb compromisos concrets. Passa per no col·laborar amb la llei d'estrangeria que vulnera drets humans fonamentals. Passa per defensar que les policies locals no requereixin la situació administrativa per temes d'estrangeria a les nostres veïnes. Passa perquè els ajuntaments garanteixin el dret a empadronar-se de totes i cada una de les persones que ho sol·licitin. Passa perquè els ajuntaments facilitin com ho farem. Facilitarem tant com sigui possible els informes d'arrelament social i els informes d'integració per la renovació del permís de residència. I també és indispensable que tots els ajuntaments del país compleixin els compromisos adquirits en l'acollida de les persones refugiades. Són propostes concretes que les més de 200 candidatures valentes que presentem aquestes eleccions del mes de maig durem a terme. Són propostes de veïns i veïnes que s'atreveixen. Però aquestes eleccions, com ja han dit, neixen amb l'etiqueta racista penjada abans de començar. Neixen amb candidates que no s'han pogut presentar, com la Janet Elenbo, la Isospina, el Siri Sang de Vic, el Pol Mendes del Figaró, la Gabriela Isles de Manresa, i tants i d'escàs, la Ferrer, a Girona, a Barcelona, a Lleida, a Deltebre, a Terrassa. Els nostres veïns, centenars de milers, el 15% dels veïns i veïnes dels països catalans no es poden presentar aquestes eleccions, però sobretot no poden votar. Per això,
Volem construir una república i uns municipis on totes hi tinguem cabuda. La volem construir entre totes, independentment del nostre origen, abolint la llei d'estrangeria i totes les lleis racistes i classistes, i on les refugiades i les migrants siguin benvingudes. Ni CIEs, ni concertines, ni més morts al Mediterrani. I des dels municipis dels països catalans ser antifeixistes també vol dir ser internacionalistes. Per això avui enviem una salutació solidària a les milicianes kurdes, a la resistents de Venezuela, a la sense terra de Brasil i a totes les persones i a tots els pobles que planten cara a l'extrema dreta i al feixisme. Enfront del feixisme, nosaltres, davant de l'odi, la resistència activa, un projecte de societat acollidora i diversa, ni un bri d'aire per l'extrema dreta, i davant del seu horror, la nostra alegria. I dues paraules gravades en foc: no passaran! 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 He començat dient-vos que vinc de Sallent, poble de cultura i de lluita obrera, de les primeres biblioteques populars de la Mancomunitat, dels Ateneus, on dones i homes anaven a formar-se després del torn a les fàbriques, i vinc de Sallent, i deixeu-m'ho recordar, que també és el poble de l'Anna Gabriel, que va impulsar als anys 90 la plataforma antifeixista de Sallent contra els murs i la distància, enfront de la repressió i del militarisme. Una abraçada solidària a Ginebra, a Brussel·les, a Escòcia, i a la alcalde, ja sí, un alcalde que serà electe a aquestes properes eleccions, l'Ignasi Sabater de Verges, que ja us explicarà ell per què. Endavant! Ignasi Costa! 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 En el nostre bloc ens toca parlar de la importància de la desobediència. En el municipalisme, la res pública, la cosa pública, és allò essencial perquè ens empara a totes i a tots. El paper dels ajuntaments i les xarxes associatives a nivell de municipis van ser determinants per poder fer realitat i engegar el referèndum de l'1 d'octubre. Però sobretot també la resposta solidària del 3 d'octubre, fent de la desobediència el motor per avançar, no recular i sobretot per resistir la repressió. Però d'altra banda, el municipalisme necessita un horitzó de ruptura constituent per poder exercir de les sobiranies. I això passa, però, per començar a crear espais, doncs, com hem dit, pel seu exercici, com per exemple la gestió dels serveis públics de manera directa que asseguri el control democràtic i transparent. Ja hi ha experiències a molts municipis i per què no explicar-vos la nostra? Nosaltres, durant aquests 4 anys des de l'oposició, hem sabut posar en el centre del debat la lluita per la internalització del servei de recollida de residus i neteja. Per què? Perquè sabem que tenir el control del servei i la transparència en la gestió del pressupost, i perquè a més també és important i és de primera necessitat trencar amb aquestes oligarquies econòmiques que mantenen l'estatus quo del règim. Nosaltres, a l'Ajuntament de Reus, tenim un servei que ara gestiona una de les empreses denunciades per moltes pràctiques corruptes, com és Fomento Construcciones y Contratas, una empresa que el nostre ajuntament gestiona el pressupost més elevat. Des de fa 40 anys, estem donant més de 11 milions d'anuals en aquesta empresa, que el que fa simplement és gestionar de manera privatitzada aquest servei. Una empresa que des de fa 40 anys, just en ple desarrollismo franquista, manté lligams, i allò més important, amb aquella resta d'empreses de l'IBEX 35 que dominen i influeixen en una gran part de les decisions polítiques i econòmiques que es prenen a l'estat espanyol i que a més ens reprimeixen. I tampoc podem deixar
de parlar d'un altre cas, com és el cas Innova. El cas flagrant de la corrupció catalana, que es va desmantellar a Reus, que presumptament ha enriquit uns pocs per desposseir les classes populars dels drets bàsics a l'atenció sanitària pública, aprofitant-se d'un model públic o privat que discrimina la ciutadania pel seu nivell de renda i que precaritza de totes els drets laborals, lluitant i lliurant al sector privat aquells serveis que s'ha aconseguit després de dècades de lluita. Per tant, no hi ha res més. Ens hem d'atrevir, ens hem de ser valentes, perquè la CUP és l'única opció en el municipalisme, perquè ha de ser l'eina que trenqui amb aquest model que segueix les directrius de la Troika i que encara ara alimenta el règim del 78. Aquest model capitalista, aquest model agressiu, autoritari, explotador i altrament desposseïdor de la riquesa col·lectiva, s'ha de lluitar per construir una societat on puguem compartir la riquesa, garantir drets i allò més essencial, viure i viure dignament. Fa goig veure aquesta plaça tan plena i això és un símptoma d'expectativa i també una prova evident de feina ben feta. Però en els temps que corren, més enllà de la indiscutible feina ben feta en la majoria dels municipis en els que hem governat o hem estat oposició, és imprescindible que tinguem clar que els ajuntaments han de continuar estant governats per gent valenta, ferma i compromesa com la CUP. Gent de la CUP de Viladamat, gent de la CUP de Salt, gent de la CUP de Tarragona, de Reus, de Bordils, de Verges, etcètera, etcètera. Hem de seguir governant els ajuntaments. Sabem que el municipalisme és imprescindible per avançar, que és l'eina per governar-nos, per canviar-ho tot. El municipalisme és l'oportunitat que tenim de recuperar aquelles sobiranies que ens han anat prenent a base de retallada de drets i de privatitzacions. Sabem que cada pas que fem al carrer i a l'institució, més incòmodes es troben aquells que no volen que canviï res, i també aquells que proposaven canviar-ho tot perquè llavors res canviés. Perquè nosaltres som aquells de la banca ètica, els del sentit comú i la coherència, els de la limitació de sous, els de les paraules plenes de fets, els que hem demostrat que en política no tots som iguals. Som els de la fermesa i l'obediència al poble, som els del front antifeixista, els de la ruptura, som els que volem la independència per canviar-ho absolutament tot. Som els que contra el seu pronòstic estem demostrant també des dels ajuntaments que hi ha alternatives viables a un sistema polític i econòmic podrit i absolutament injust. Perquè contra el que ells voldrien podem recuperar espais de poder, podem recuperar sobiranies i aquesta ha de ser la base de la futura República Catalana. Perquè en els municipis on hem governat hem demostrat que desobeir l'Estat i les lleis injustes és sobirania. Hem demostrat que obeir el poble és sobirania. Hem demostrat que la transparència i la participació popular són l'eina per governar-nos. Hem demostrat que es pot conscienciar a tot un poble per una millor gestió dels residus i això també és sobirania. Perquè hem demostrat que la cultura popular i l'autogestió de les entitats són un exemple de sobirania cultural. Hem demostrat que la producció i l'autoconsum d'energia i l'aposta per les cooperatives d'energia verda és possible i això és sobirania energètica. Perquè hem demostrat que la gestió d'un ajuntament sense deutes bancaris és possible i això és sobirania econòmica. La recuperació de totes aquestes sobiranies és imprescindible per avançar. Que la CUP sigui als ajuntaments no només és garantia que aquest procés de ruptura seguirà endavant, sinó que també és la garantia que aquest procés d'independència no servirà només per baixar una bandera i posar-ne una altra i que tot segueixi igual, sinó que aquest procés d'independència ha d'anar lligat a la recuperació de totes les sobiranies i en un procés constituent de la República Catalana liderat pel poble i de base popular. Volem uns pobles lliures en un estat lliure, perquè no hi ha justícia sense democràcia i perquè no hi ha democràcia sense poble. Moltes gràcies. Visca el poble i visca la terra. Bé, doncs, passades les eleccions espanyoles, un cop hem vist que el búnquer del 78 ha ratificat
la seva absoluta hegemonia sobre aquest règim contra el qual nosaltres lluitem, no queda més remei que repetir un cop més i reafirmar-nos amb allò que portem molt de temps dient, i és que el procés d'alliberament del nostre poble no serà la conseqüència d'un trànsit plàcid de la llei a la llei, com algunes van intentar fer creure. I és hora, una altra vegada, de recordar que mai enlloc s'ha aconseguit tombar un règim sense qüestionar aquella legalitat vigent que sosté aquest règim. Deia Allende que la història és nostra i que l'escrivim els pobles, cert. I hem d'afegir que la història majúscula, està escrita amb lluita, amb ruptura i amb desobediència. I ho sabem quan parlem de Rosa Parks, ara tothom coneix la història de Rosa Parks, afortunadament, però també quan parlem d'altres exemples, potser menys coneguts, com per exemple el citat anteriorment, el moviment del Sense Terra, o alguns moviments que ens són més propers, l'antifranquisme, per exemple, o el moviment dels insubmisos, entre els quals la CUP compta amb bona part d'aquells insubmisos, o per exemple la PA, heroica i exemplar. Exemples que ens recorden que els drets, que les llibertats, totes es guanyen exercint-les, no pidolant-les. I és des d'aquesta lògica que convé reivindicar més que mai l'1 d'octubre. No com una cosa èpica o romàntica, sinó com una mostra d'èxit, rotund, constatable. Per què? No tant pel resultat, sinó pel fet que vam ser capaces de dur-lo a terme contra tot pronòstic. I si va ser possible dur-lo a terme, va ser gràcies a una coordinació molt concreta entre institucions i entre poble organitzat. I quan parlem d'institucions, evidentment, doncs parlem de tot el periple de les urnes amb aquell procés que es van inventar de pel·li d'espies gairebé, però especialment del que estem parlant és de la coordinació amb tots els ajuntaments que van fer possible obrir aquells col·legis electorals, aquelles escoles on poder fer la votació, i especialment del que parlem és de la coordinació amb el poble organitzat, dels nostres pobles, barris i ciutats, perquè sense aquella xarxa ja organitzada dels nostres municipis que es va activar per ocupar les escoles dos dies abans, les escoles ens les hauríem trobat tancades. I sense aquella xarxa que es va activar perquè en el moment de les càrregues policials la gent més conscient, més organitzada, més experimentada no informés, expliqués a la gent com fer una resistència no violenta, probablement no hauríem vist el que vam veure aquell 1 d'octubre. I l'1 d'octubre per això diem que ens pertany a totes, que no és de cap partit polític, que és del poble. I així és com ho volem defensar. I amb aquesta mostra de desobediència coordinada, institucional i popular, és des d'aquest aprenentatge que nosaltres no només diem que ho tornaríem a fer, que ho diem, ho tornaríem a fer, sinó que avisem, ho tornarem a fer. Ho tornarem a fer. Però a més a més diem que ho tornarem a fer no només en l'àmbit independentista o de referèndum d'independència, sinó absolutament en tots aquells àmbits que estan afectant la vida de les persones, que desobeirem aquelles lleis injustes que estan fent que la gent no tingui casa quan hi ha cases de sobre, que la gent se li talli de subministrament energètic, provocant morts, que ens oposarem a les empreses de l'IBEX 35, que ens oposarem als privilegis eclesiàstics, que els diem que sí, que anem a per valtros, que no ens feu por. I ara, un any i mig després d'aquell referèndum unilateral, desobedient, exemplar, heroic, un any i mig, ara que ens trobem immerses en el colofó d'aquest procés de judicialització de la política, ara que ens trobem immerses en un judici que està en mans d'una justícia totalment polititzada, que només serveix per perseguir sindicalistes, feministes i tota la gent que lluita i que és incapaç de perseguir la corrupció, que llavors mira cap a una altra banda o directament indulta els corruptes, ara que ens trobem en aquest judici que és una farsa, amb unes sentències que ja sabem que estan signades i dictades, ara convé recordar una altra de les coses que ens va dir la sàvia i enyorada Anna a les portes de l'1 d'octubre. Deia l'Anna recordant Xirinacs,
En moments de transformació política real, els líders tenen la temptació de trair el poble. Sabem que hi haurà gent que dirà que el resultat serveix per negociar, que hi haurà gent que dirà que l'1 d'octubre va ser una gran mobilització. Sabem que hi haurà gent que voldrà allargar el procés sense fer soroll. Visionària Anna, quanta raó tenia a les portes de l'1 d'octubre. Que proper que ens resulta tot el que recordava ella. Ara ens toca dir ben fort que aquest judici no pot servir perquè la repressió aconsegueixi la seva finalitat, que és fer-nos marxar cap a casa. I ens toca agrair al gran Cuixart el que va dir quan li tocava l'hora de testificar com a acusat. Quan deia, la meva prioritat ja no és sortir de la presó, sinó la recuperació de tots els drets i les llibertats. Gràcies, Cuixart, per recordar on som i per què som aquí. Malauradament, l'esquerra independentista sabem molt bé què és la repressió. Ho sabem perfectament perquè fa temps que en patim de repressió. En tots els àmbits de lluita on estem participant, i són molts, pràcticament tots. Tenim, en aquest cas, en el cas del referèndum d'octubre, nosaltres tenim represaliades també, tenim tots els alcaldes i alcaldesses que estan represaliades per haver posat a disposició del referèndum tots els col·legis electorals. Però no només, també tenim una alcaldessa que ha estat inhabilitada per negar-se a retirar l'escalada del balcó malgrat els requeriments de la Junta Electoral. Montse Ventura, abraçada enorme. Exemple. Tenim un alcalde que ha estat perseguit, que ha estat jutjat, que està intentant ser criminalitzat per haver denunciat que els mateixos que corren uniformats de dia són els mateixos que campen descontrolats de nit punxant les rodes dels cotxes per atemorir-los. Gràcies, Ignasi, per la teva valentia. Tenim regidors i regidores de tot arreu acumulant causes. Moltes de nosaltres acumulem causes per haver participat de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre, del 8 de novembre, de la fallida investidura d'en Carles Puigdemont, de la primavera catalana, etcètera, etcètera, perquè totes hi érem allà, perquè som aquí per posar veu, rostre i cos per aquesta lluita. I no només som els càrrecs electes, les regidors i els regidors que estem represaliats, sinó el conjunt de la militància de la CUP, el conjunt de la militància de l'esquerra independentista. Acumulem i acumulem causes repressives. I no ho diem en clau de victimització, sinó en clau d'acceptació i de reconeixement, que sabem que allà on hi ha lluita hi ha repressió. Però llavors és quan arriba més que mai la solidaritat, que d'això no ens en faltarà mai. Solidària, sempre! I precisament perquè sabem on som, perquè sabem que la lluita comporta costos personals i col·lectius, ho diem alt i clar, ens hi atrevim. No ens fa por, som aquí per lluitar per un món més just, per un país lliure, per les nostres llibertats individuals i col·lectives. I diem a la resta que confieu en nosaltres, que ens voteu, però sobretot que us incorporeu a la lluita, que ens atrevim plegades a vèncer la por de la repressió i del feixisme, aquell feixisme que estan promocionant des de l'IBEX 35. Després es pregunten com pot ser que Vox hagi tret aquest resultat, però si estaven a les portades de tots els diaris i apropaven les principals tertúlies de tota la premsa espanyola, què esperen? Doncs nosaltres no tenim por i a més diem que davant de les seves amenaces i el seu xantatge, que el que ens diu és, si voleu trencar el pacte del règim del 78, mireu que us tirem a sobre l'extrema dreta, per tant ens hem de quedar tal com estem. Nosaltres el que diem és no, davant de les vostres amenaces, davant del vostre xantatge, i insistim, ruptura i autodeterminació. Visca la terra, visca el poble, atrevim-nos totes. Nosaltres, ningú ens presenta. La Sílvia i l'Eulàlia, del Secretariat Nacional. Gràcies, Eulàlia. La Laia s'ha descuidat a nosaltres, estava tan emocionada. Bueno, primer de tot,
volia agrair-vos a totes les que esteu aquí, agrair-vos a les quasi 150 candidatures que avui heu vingut aquí a aquest acte a mostrar el vostre interès per aquest acte i també a mostrar que som Unitat Popular, que som CUP, que som municipalisme i per tant moltíssimes gràcies a totes per ser aquí. Agrair també a les companyes que han intervingut, perquè avui es tractava d'això, d'escoltar el municipalisme, d'escoltar a les persones que esteu cada dia al territori, picant pedra, compartint lluites amb les veïnes, amb les companyes dels moviments socials. Per tant, moltíssimes gràcies també a elles que han intervingut i ens han fet una breu exposició de lo que és per nosaltres el municipalisme. I també, ja per acabar els agraïments, no és un agraïment, però sí que vull enviar també una abraçada molt i molt i molt gran a l'Anna. Ja l'hem recordat unes quantes, però no ens en cansarem mai de recordar-la. La tenim a Ginebra i voldríem que estigués aquí. Anna, et volem a casa, et volem amb nosaltres. I amb l'Anna, doncs també vull recordar i vull enviar una abraçada enorme a l'Adri i a la Tamara. A l'Adri, a Brussel·les, i a la Tamara, empresonada a dintre del seu propi municipi. Estem amb vosaltres i no pararem també fins a trencar aquestes presons que són, no són barrots, però també us estan allunyant de les vostres cases i de la vostra gent. També vull enviar una especial abraçada a les companyes de 21 Raons. Teníem l'Ignasi aquí sobre, tenim també en Dani, que és alcalde de Celrà, però tenim un altre company, que és l'Òscar, que està avui en cerca i captura per aquest cas. Per tant, una abraçada enorme. I també, sense deixar-me ningú, per a tant, abraçades, suport, solidaritat i mà estesa i puny alçat amb totes les represaliades, a les companyes que estan patint la repressió per diferents temes, per diferents lluites, però també una especial abraçada a les preses i a les exiliades. Per vosaltres. I després, doncs, dir-vos que per a nosaltres el municipalisme és la clau de canvi, és la clau per avançar, és la clau de ruptura, és la clau de tot. Perquè el municipalisme és aquella llavor, doncs, que és aquella llavor que sembrem, que és d'allò que volem ser. Per tant, el nostre municipalisme, doncs, és un municipalisme arrelat. És un municipalisme arrelat als seus pobles, a les seves ciutats. Nosaltres no volem defugir totalment de la creació de bolets, d'aquelles candidatures que no són arrelades, que només han de servir per donar més vots, per donar més representació a llocs supramunicipals, per donar més finançament de les arques públiques. Nosaltres no volem tenyir els Països Catalans del groc CUP només per tenyir. Els nostres objectius no són caps d'aquests, ni ara ni mai, sinó que el nostre objectiu és tenir que hi hagi projecte de poble, de ciutat, que hi hagi xarxa amb els moviments socials, amb les entitats. I si no és així, no hi ha CUP. Només així hi haurà CUP. Les candidatures d'Unitat Popular ja fa temps que estem caminant i treballant en municipis grans, en municipis petits i en municipis mitjans. Primer, ho hem fet des de fora, ho estem fent des de fora, des del carrer, construint un projecte de poble sòlid, arrelat i digne, un projecte que representi a la totalitat de la població. Però també, des de fa anys, estem treballant des de dins, a l'oposició i assumint responsabilitats de govern. Ho estem fent amb força, obrint portes i finestres d'ajuntaments, de consells comarcals, de diputacions, que feia massa temps que estaven fosques i tancades, per deixar entrar-hi l'aire pur, l'aire fresc, de milers de propostes i de lluites, de debats, de sabers i de decisions compartides i col·lectives que surten de milers d'assemblees d'arreu dels Països Catalans. Això és el nostre municipalisme. Per tant,
Organitzem-nos, organitzem-nos al voltant de lluites compartides. Defensem-nos com a dones treballadores, com a veïnes, com a comunitat, teixint xarxes indestructibles de resistència popular, perquè som unitat popular i aquesta és la nostra gran alegria, destresa, allò que som i allò que serem. I aquestes lluites, aquesta resistència popular que volem crear, han de servir per lluitar, per defensar el dret a l'habitatge, per defensar la sanitat pública, per defensar unes condicions dignes de treball, per socialitzar el treball de cures, perquè totes les veïnes, siguin d'on siguin, tinguin dret a votar, però també tinguin dret a ser votades. També per garantir el dret a migrar, que siguin quines siguin les causes, doncs puguin migrar i nosaltres siguem capaces doncs, de rebre-les. I també per aturar les violències masclistes i els feminicidis, perquè ens volem vives i amb vides dignes. I per tot això, 208 bastions de resistència i lluita. 208 projectes transformadors, rupturistes, per assentar unes bases de processos de transformació a nivell local que ens permetin avançar cap a la independència, cap a una societat feminista, cap a una societat antiracista, cap a una societat ecologista i cap a una societat socialista. Perquè això és el que som amb les nostres lluites de carrer. Perseverança, perseverança i més perseverança. Desbordem-los amb un mapa que dibuixi una xarxa popular de poder popular indestructible arreu dels països catalans. Recordem-ho sempre, som països catalans, som països catalans. I això, atrevir-se, és prendre partit. Per tant, aquest 26 de maig, atreveix-te. Aquest 26 de maig, toca atrevir-nos. Visca la terra! Bé, s'han fet molts agraïments i s'han fet moltes mencions, però jo crec que ens deixem a molta gent. Ens deixem a tota la gent que porta dies organitzant aquest acte. Ens deixem a tota la gent de l'estructura de la nostra organització que porta mesos treballant i que treballa incansablement, faci fred o faci calor. I bé, avui fa calor, per fi fa calor, però sabeu, ha fet molt fred. Per tant, moltíssimes gràcies a tota la gent que incansablement treballa i consolida la unitat popular arreu on som. I és que avui, ara i aquí, i de fet el proper 26 de maig i tots els dies que vinguin després, hem de llançar un missatge clar a l'Estat. I li hem de dir de manera molt clara, el règim no pot guanyar i el règim amb nosaltres no guanyarà. I li diem al senyor Pere Aragonès, que acaba de dir que el senyor Pedro Sánchez ja no té més remei que negociar. Encara està amb això. I no, no, nosaltres diem no, no. El règim no pot guanyar perquè el règim està tocat. I està tocat d'una crisi de legitimitat. Una crisi de legitimitat que vam obrir aquí amb el procés d'autodeterminació. Però també amb una crisi arreu dels països catalans. Una crisi de finançament, sí, però és una crisi de serveis públics, és una crisi de model, és una crisi que obliga a canviar el marc polític en el que ens movem. I és que la unitat popular som la seva esmena a la totalitat, l'esmena a la totalitat al règim, des de l'esquerra, des de l'independentisme, des del feminisme, des de l'ecologisme i des de l'antiracisme. Nosaltres som esmena. I som
perquè la Unitat Popular som municipalisme. I som municipalisme perquè volem seguir obrint per baix allò que alguns s'entesten a tancar per dalt. Ho vam obrir per baix i ho seguirem obrint per baix. Municipalisme que som alternativa democràtica. Alternativa democràtica per la construcció d'un país que pugui decidir-ho tot. Tot vol dir el dret a l'autodeterminació, però també vol dir quin deute paguem. També vol dir com desobeïm l'article 135 de la Constitució. Un municipalisme per decidir-ho tot. Som això. I som, malgrat alguns vulguin arraconar-nos, alguns vulguin borrar-nos del mapa, que ganes en tenen moltes. Som un municipalisme que ha vingut per quedar-se. I som de fa temps, i d'aquí no ens mouran. Hem vingut per quedar-nos i per créixer, per ser clau en el procés de democratització que vam obrir l'octubre del 17, per ser clau en el procés de democratització que volem obrir a Europa. Perquè sí, som ambiciosos, però som ambiciosos perquè sabem que podem. I volem obrir també un procés democratitzador a Europa des del sud i des de l'esquerra. Som un municipalisme que mira els països catalans, perquè sí, som països catalans, com deia la Sílvia. I mirem els països catalans com a marc que fa l'esmena al règim. I diumenge passat ho vam dibuixar. Diumenge passat ja vam dibuixar l'esmena que som els països catalans. Som el municipalisme que és desobedient, el municipalisme que és alegre, que és rebel. Som això, alegria, rebeldia, som això. Un municipalisme desobedient, alegre i rebel que no pararà de construir país, perquè també som país. Des de les grans ciutats metropolitanes, els municipis petits, som país. I no perquè sigui mèrit nostre, sinó perquè estem arrelades, perquè treballem amb la gent, perquè estem amb la gent. Som reflexe del país. I som un municipalisme que no pararà de conquerir drets. No pararà de conquerir drets fins que l'Anna i la resta d'exiliades tornin a casa, fins que les preses polítiques puguin fer política en llibertat. Nosaltres som això i volem això. Som municipalisme alegre, rebel i desobedient perquè volem que la por no sigui el motiu de la campanya electoral, com hem vist fins ara. Volem alegria per combatre la por i ja n'hi ha prou que la por sigui la que marqui les campanyes electorals i la que marqui el nostre dia a dia. Som un municipalisme d'un projecte, la CUP, que és l'ariet de les classes populars, l'ariet que tenen les classes populars, l'ariet de les dones, l'ariet de les migrades, de les dissidents, de totes aquelles que portem al cor un món de llibertat. Som ariet, som alegria, som desobediència, però som ariet, som lluita. Som un municipalisme que vol dibuixar el mapa del canvi de la por i la repressió, el mapa de drets per les persones, de projectes transformadors. I volem canviar per fer realitat els somnis compartits. Som això també. Per tant, des d'ara, portem fent-ho des de fa temps i estem convençudes que ho seguirem fent. Fem possible la geografia d'un país que es construeixi amb la gent i per la gent, d'un país que miri per totes, que no deixi ningú als marges, un país que s'imagini una república i una Europa justa, democràtica i dels pobles. Des d'ara fins al 26 i els dies que vinguin després, deixem clar que nosaltres ens atrevim, però que com l'1 d'octubre 2 milions de persones es van atrevir
ens hem de seguir atrevint per construir aquest país que ens hem imaginat entre totes. Per tant, malgrat la insolació, continuem lluitant i construint unitat popular, perquè la unitat popular és la que ens portarà a la llibertat. Per tant, visca la unitat popular, visca la república i visca els Països Catalans! Visca!